conseguirlas. No, muy fácil. Los precios. Seguirá lo que quede de un día. Al mattino passo a trovare quello che mi è stata portata dall'entrata del sepolcro. Già sapendo che ciò non sarà prova della resurrezione. L'unica prova sta nel nostro scopo, la certezza di che era impossibile che il peccato e la morte destruissi da Gesù, che le sue parole del suo piede non potevano essere mentite. E le medesime intuizioni di che era il suo amico, e che sarà loro confirmata a lavorare su testimoni della sua resurrezione. Non possiamo ignorare o accorare tutta la nostra speranza in Gesù. Non è una chimera, una fuga, sino che è una postura valorata. La nostra base movimenta nel testimoni del si contemplare la risuscitata. E una certezza che legge nel nostro sforzo si confirma in compasso un tempo. Signore, ogni mio, se non mi sono posto la parola della vita eterna, non mi sono Cristo risuscitato, trovando speranza, lupo, salvazione, consolo, pace, per il nostro mondo e per il nostro scorso. Germanos, allegrandos, la nostra speranza è certa, Cristo ha risuscitato. Oh,
então, no século dos séculos. Pode ser. L'Eucaristia era sempre una celebració festiva, alegre, i aquests sentiments que tots tenim en aquests moments i que ara, la baita es fa un forrere que es presentarà, no sapiguen viure i transmetre cada dia com persones i com vivim. Voldria aprofitar aquest moment
per dir que la col·lecta d'avui serà que les obres parroquials que ens vol tenir que anar pagant el deute de la jornada i de vos tot, que avui els que encara no l'havien vist restaurant podeu gaudir de la lluminositat i de la bellesa d'aquest rosetó restaurant. Tot això, doncs, així com ho anem pagant, podrem fer altres millores. Moltes gràcies a tots, a la corporació, per aquesta col·lecta de les obres. Per això, la gran alegria de la mort.
Venite al vostro regno e spazio del vostro
sperando il compimento della nostra speranza, la manifestazione di Gesù Cristo, il nostro Salvatore. Signor nostro Gesù Cristo, che ti chiedo molto posto, il suo stesso Paolo, perdona la mia Paolo. Non mi devo il nostro peccato, se non lo fa dalla snassia, non ho un figlio Paolo, mi chiedo un miracolo, se vuoi fare una cosa. Posti di vivere, ma in alto al segno e al segno. La Paolo, il Signore, si mi sembra un po' santo. Non ha un
silenci, pregare questa indolce saluto, per Madonna che vuol dire una parola finale. La nonna parrocchia vuol dire visitare il vostro dono e desiderare una buona Pasqua perché sta in domenica corsa. Vuol dire donare le grazie a tutti che hanno fatto possibile che vissiamo intensamente la Settimana Santa, che amb el seu esforç i dedicació han col·laborat amb les diferents tasques necessàries durant aquests dies. Gràcies a tots els que han col·laborat amb la litúrgia, escolars, actors i monitors, preparació dels guions litúrgics, la coral de Carreres, l'organista habitual, l'organista de la Missa del Ram i el grup de guitarres. Gràcies també als voluntaris per a la neteja i també als que han ornamentat el temple i preparat la Casa Santa. Hi ha altres tasques que han fet possible que tots puguem viure les celebracions com un temps i un espai per trobar-nos amb Déu. Gràcies de tot cor, en propi i en nom de la parròquia. Gràcies a l'Associació de Cofradies i a totes i a cada una de les cofradies i a cada un dels cofrades que han participat, també als apòstols, que heu fet possible unes processons i celebracions plenes de reconeixement religiós. Gràcies pels aliments que heu aportat aquests dies per als més necessitats i ajudant amb la mediació dels voluntaris de Càritas Porreres. També gràcies pels respectes que heu enviat als presos de Palma. Em recull en guany molt de respectes. Gràcies també a les autoritats del nostre poble i a totes les entitats del poble com l'Ajuntament, la Filarmònica i altres acompanyaments musicals de les processons, el club com el mòfil, l'estol correnent que ha ballat avui i els aires de notició que ballaran diumenge que ve. Gràcies també al grup de protecció civil, la policia local i a totes les entitats i persones que heu fet possible dur a terme a tots els actes de la Setmana Santa. Gràcies també als que han fet possible la retransmissió en directe i en diferit de les celebracions per a tot el món a través del canal d'internet Porreres Televisió. També en un detall de guany és fer notar que els cartells del concert del Requiem de Nans a la seu de Palma, que se va fer dilluns passat, concert en el qual va assistir la reina d'Espanya, els cartells que s'han distribuït per tot Mallorca portaven el rostre del Sant Crist jacent d'aquí de Porreres, que portava el processó divendres sant. Teniu a les tauletes unes imatges petites del cartell que vos podeu portar a casa com a record i que vos han regalat des de la Seu de Mallorca. També vull donar la paraula al grup Fogalla per haver repetit en guany la representació de la Passió, que ha hagut de fer amb tanta il·lusió, qualitat estètica i esperit religiós. Segur que no he nomenat a tots, però a tots els que heu aportat el vostre esforç i treball en aquests dies estan inclosos en aquesta acció de gràcies. Gràcies a tots per la vostra participació i assistència als actes i pel bon ambient que hem creat entre tots en aquests dies. Que Déu us beneixi a tots i beneixi de prosperitat el nostre benvolgut poble de Porreres, sobretot que hagi feina per al qui no en té i en sent. Una cordial visitació a Sant Josep Sastre, que aquest dia d'anar amb els oficis religiosos de Sant Joan de Déu i de Palma. Una felicitació a les dues comunitats religioses del poble, l'Oratori de Sant Quirineri, els seus treballs i germans aquí presents, dels quals felicits a Pasqua amb els de tots, també les germanes de la Caritat i les dues residències, la parroquial, la residència de Cas Botànic. A tots els seus residents, les desig, salut i molt.
companys. També una felicitació a donats del Santuari de Condició, Pere Joan, que han complit recentment els 40 anys de servei al nostre estimat santuari. Per davant que ens heu arribat la felicitació de la parròquia, especialment dels malalts i els més ancians del nostre poble. Que la llum de Crist ressuscitat arribi a moltes llars, a les famílies i a totes les persones que habiten a Porreres, sobretot aquelles que més necessiten ànim, esperança i llum en aquest moment de la seva vida. Que la força de l'amor que brolla del sepulcre buit de Crist mos ajudi a tots a tenir ganes de viure, a tenir ganes de ser millors persones, més bons cristians, que superem tot desànim, tot de sencís. De tot cor, molt anys a tots. I sap que diré el nom del vespre, tindrà lloc el concert de l'Escola Gregoriana de Mallorca a la Capella del Roser, que s'ha organitzat en benefici de les obres de la nostra parròquia. També vos convidant i quan ja diré participar de la missa solemne, a la festa de l'Audició, a les 11 del matí, decidida per mossèn Francesc Ramos Oliver, que va ser rector de Porreres. Moltes gràcies. Pregueu. Senyor, infona-nos el nostre espanyol de cantar i veig que visquem humils els que heu saciat amb un mateix sacrament i pasqual. Per Crist, Senyor nostre, el Senyor sigui amb vosaltres, tornaràs a Déu tot poderós, Mare, Fill i Esperit Sant. Amén. Germans, molt d'aigua a tots, demanem pa. Aleluia, aleluia.